Molt bé, i a continuació seguirem amb unes guitarres, la guitarra clàssica o espanyola, i us presento el Martín Mendiguce, que ens tocarà la cançó de les trompetes i els animals. Bé, seguim amb una altra guitarrista, que és la Laia Mitjans, que ens tocarà Diana i la Càbala. Un aplaudiment. Thank you.
Pes Llum amb les guitarres, l'Andrés Ortiz, cançó polonesa i la càmera. Bé, ara tenim la Mariona Prats, que serà l'última que ens tocarà la guitarra i que tocarà el cant dels ocells. Thank you.
Bé, passem a un altre instrument de corda, que és el violí, i començarem amb la Lucía González, que ens tocarà el pizzicato del pingüí. Seguim amb la Mariona Grau, també el violí, que ens tocarà Far West. Bé, la Emma Viso, violí també, a la Palma. Bé, Gemma, s'ha quedat aquí perquè ara farà un duo amb la Francesca, que tocarà Far West. Bé, i ara es queda la Francesca aquí sola, que ens tocarà Empieza el show. Thank you.
Rianin, llavors aquest concert de tres moviments, el primer ens el tocarà la Júlia Pérez, que entrarà per aquí, i el segon i el tercer la Gemma García. Un aplaudiment per la Júlia. I la Marta, que ens va estudiar. Thank you.
començarà el Pau Febrer amb un duo de la flauta màgica. Un aplaudiment. Seguim amb la Zoe Regategui, que ens tocarà a Wish i a Pleasant Smile. Seguim amb la Martina, que ens tocarà una tarantel·la. Thank you.
Bé, i l'últim cel·lo, l'últim angelista, serà la nova partida que ens tocarà un allegro de la sonata en do major de Jean-Baptiste Breval. Thank you.
canviem d'instrument un altre cop, que tenim el Fran al saxo alt, que ens tocarà Dodermi de la Rosalía.
piano que tocarà Berfey. Bé, doncs ara sí que fem l'última actuació d'audició. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Fins ara al final, doncs acabem amb la Karima Faidi, que ens tocarà Soles. Thank you.
Thank you.